Bueno, què tal? Com esteu? Ui, aquesta xocolata. Bé, a mi m'han enganyat avui. A mi m'han dit que jo anava a un lloc que es deia Magicolàndia, on tots els nens i nenes sabien fer màgia. Jo he vingut aquí, a Palau-saverdera, no he vingut amb cap ajudant, els pallassos no em volen ajudar a fer màgia, i aleshores, clar, què farem? Algú de vosaltres em voldrà ajudar a fer màgia? Però no toquis la càmera, sisplau, que la tenim enfocada. Però a veure, una pregunta. Vosaltres sabeu fer màgia com m'han dit? No. Vosaltres teniu que dir que sí. Us teniu que mentalitzar que sabeu fer màgia i quan pugeu a tirar algú a ajudar-me li diré, tu saps fer màgia! I teniu que dir sí! Com si tota la vida l'haguéssiu fet. A veure, vosaltres sabeu fer màgia? Molt bé, això no pot fallar. Jo no tenia d'un voluntari o una voluntària. Tu a ajudar-me? Sí, puja cap aquí. Començarem fent un joc de transmissió de pensament. No oblideu una cosa, quan jo us pregunta tu saps fer màgia, encara que no en sapigueu, em teniu que contestar que sí. Un sí convençut. A veure, com et dius tu? Marta. Tu saps fer màgia, Marta? Sí. Perfecte. Tu saps fer màgia, Héctor? Sí. Primer que res, tu saps fer màgia, Aleix? Sí. Perfecte, ja. Tens que dir convençut, tens que dir, home, clar que sé fer màgia. Què tens que dir, Aleix, que estàs tot, no? Tu saps fer màgia, Aleix? Sí. Tu saps fer màgia, Meritxell? Sí. Perfecte, això no ho falleu tu. Noelia. Noelia, tu saps fer màgia? Sí. No et falla. Tu com et dius? Ei. Sara. Patrícia, tu saps fer màgia? Una mica. No, tens que dir sí. Se fer molta màgia. A veure, tu saps fer màgia, Patrícia? Sí. Perfecte. Tu també. Sara, tu saps fer màgia? Sí. Això no pot fallar, això no pot dir. Carlota, atenció, pregunta. Tu saps fer màgia, Carlota? Sí. Molt bé, Carlota. Ara? Atenció, no, que només n'hi ha un. Estira, n'hi ha un. Exacte. Ara. Anem a veure, dissenya'l. Saluda Héctor, saluda Meritxell, perquè són ells els que l'han fet. Guardem-la, no marxeu, Héctor, Meritxell, perquè a mi no m'agrada... tot això, a mi no m'agrada que la gent surti gratis a l'escenari. Aquí tens el teu bitllet màgic amb la foto del màgic i aquí tens un bitllet màgic de record i pagament amb la foto del màgic. Ara sí, aquest fort aplaudiment per l'Héctor i la Meritxell, que tornen al seu lloc. Que la reina de cors es menja les cordes i si la reina de cors es menja les cordes es fa gran i les cordes desapareixen. Moltes gràcies. Fort aplaudiment per la Noelia i per l'Aleix, dos màgics més d'aquí de Palau-saverdera. Moltes gràcies, gràcies. Saps què és això? Això és allò que porten els pallassos aquí, però no, és una pilota d'esponja, pobre. Mira, abans, a mi no. Una pregunta, Pol, tu saps fer màgia? Sí. No, tens que aguantar la sal. Saps com funciona la sal màgica i t'ho explico. I no s'acaba mai.
Senyores, senyors, nens i nenes, moltes gràcies per la vostra atenció. Ojalà els màgics poguéssim arribar aquí fent un flip-flap, acabéssim amb tots els problemes de guerres, terrorismes, coses dolentes que passen al món. De moment això és impossible, però el que sí que podem fer és venir aquí un matí diumenge i intentar passar una estona feliç, agradable i entretinguda amb vosaltres, Xema. A reveure i fins una altra. Moltes gràcies!